Hola, em dic Berenica i el meu treball de recerca es va basar en investigar sobre el comerç internacional, un tema que moltes vegades passa desapercebut, però que en veritat està present en el nostre dia a dia. Es tracta de tot allò que està relacionat amb el moviment dels productes i mercaderies arreu del món. A l'hora de realitzar aquest treball em vaig basar en els següents objectius: veure com es controla el comerç mundial i entendre els intercanvis comercials entre països. Com a part teòrica, vaig investigar diferents aspectes relacionats amb els avantatges i desavantatges d'aquest tipus de comerç, la seva història, diferents tipus d'empreses que operen a escala mundial, institucions que ajuden a dur a terme aquest tipus de comerç, diferents acords comercials que poden elaborar els països entre si per facilitar la comercialització dels productes, tot el tema dels aranzels i polítiques per dificultar o facilitar la compra-venda entre diferents països, i també diferents models de funcionament del comerç internacional que tenen com a objectiu el benefici comú. Pel que fa a la part pràctica, vaig realitzar una simulació d'una exportació d'un producte del sector alimentari a un país fora de la Unió Europea, concretament a la Xina. Aquesta simulació està basada en la documentació real de l'exportació d'un producte que em va ser proporcionada per una empresa que realitza exportacions, tant dins com fora de la Unió Europea. Per elaborar aquest treball tenia tres fonts per obtenir la informació. Primer de tot, els llibres que vaig poder trobar sobre aquest tema, alguns escrits per economistes importants. Segon de tot, la informació proporcionada per internet. I la tercera font, i la més important, eren les entrevistes realitzades a especialistes en aquest tema i la informació que em proporcionava el meu pare, que treballa i té coneixements sobre qüestions d'aquest àmbit. D'aquest treball he extret la conclusió que el comerç internacional és un tema molt més ampli del que sembla a primera vista, que moltes vegades tenim productes a casa nostra que han passat per molts processos diferents abans d'arribar a les nostres mans. És un tema de gran complexitat que implica un gran nombre de tràmits i documents. He pogut veure clarament que no és el mateix vendre al territori nacional que internacionalitzar-se i que hi ha una gran dificultat per fer-ho. Per l'altra banda, les empreses poden obtenir-ne molts beneficis. El meu treball m'ha fet conèixer el funcionament del comerç mundial, conèixer les normes que hi regulen, les institucions que hi participen, entre moltes altres coses. Posant-me a la pell d'una empresa exportadora i realitzant una hipotètica exportació, he pogut veure les grans dificultats i els grans processos pels quals han de passar els productes, sobretot els productes alimentaris. Diferents inspeccions per les quals han de passar els productes o les empreses i diferents tràmits amb clients que s'han de fer. A partir d'ara, sóc molt més conscient de com funciona el moviment mundial de les mercaderies.